En aquest lloc es trobava fins a l'any 1984 el mític Gallo Rojo, la millor sala de festes d'Europa, una sala d'aire lliure i amb capacitat per a 2.500 espectadors. Muchas gracias, querido público. Para mí es un placer estar esta noche aquí con vosotros y os quiero cantar un poquito... Inaugurada per la Faraona, el seu Hort de Palmeres va acollir durant més de dues dècades a grans artistes nacionals i internacionals. Yo debí serrano cortarme las venas cuando ante unos ayes de una copla mía pusiste en vilo mis carnes morenas con una palabra. En aquell escenari es va escoltar la música de Julio Iglesias, Serrat i Rocío Jurado, o les melodies de Ray Charles i Louis Armstrong. Va ser l'actuació de Camilo VI la que va posar el punt final al Gallo Rojo. Una llum que s'enfuga.